Les colònies de gats que hi ha repartides pels diferents carrers de Sant Cugat es seguiran alimentant, tot i les mesures de confinament per prevenir el contagi per coronavirus. Així ho ha assegurat el regidor de Seguretat Ciutadana i Benestar Animal, Francesc Carol, a Televisió Sant Cugat. Les alimentadores de les colònies de gats continuen fent-ho, certificats on consta el nom de la persona, per tant la policia sap exactament quina persona és, i aquesta persona sap que pot anar a aquella colònia en concret. Des de Benestar Animal estem establint quina persona, quina colònia. Ens hem trobat amb algunes colònies en les quals alimentava gent de fora de Sant Cugat. Ho hem prohibit. S'ha creat un certificat específic per acreditar les persones voluntàries de les protectores d'animals i així permetre que puguin anar a portar a menjar els gats al carrer que hi ha repartits per la ciutat i evitar les sancions de la policia local per esquivar el confinament obligatori. Sobre aquesta qüestió, la policia local ha evitat el desplaçament de gent de fora del municipi per alimentar les colònies de gats de Sant Cugat. Per impedir això, s'ha prohibit expressament que persones que no resideixin a Sant Cugat puguin desplaçar-se fins a la nostra ciutat per alimentar animals i s'han buscat voluntaris locals per dur a terme aquesta tasca. Francesc Carol també ha avançat que estan en contacte amb les entitats animalistes per establir algun tipus d'acollida per als animals a càrrec de la gent que pugui estar hospitalitzada.